línia recta, bicicleta sense... Bueno, molt bon dia a tothom. Moltes gràcies a la gent del casino que ens ha deixat l'espai, que és molt maco. Moltes gràcies, com dèiem, a Josep Maria, president del casino, que ens ha deixat l'espai. Amb els socis ens han deixat per poder entrar. Amb en Willy, que ens ha posat les cadires ben posades, que pobre noi entrarà i sortir les cadires, que ha tingut molta feina. Amb un premi, un que ens fa un vídeo, que després el podrem veure. A la Teia, que fa fotos, que els podreu veure a casa seva. Si algú vol anar a comprar alguna foto, les tindreu a casa seva. A la meva filla, la Tura, que estarà dintre, organitzant amb la Gina, que ens ha fet un cop de mà molt gros, que sense elles només no has pogut fer res. El meu home, que posarà la música, llavors tota la gent que ens col·labora aquí desfilant, que són gent del carrer, que són clients de casa, amics, que ens venen aquí a passar els pijames, tot el que veureu. Bueno, doncs comencem. Veureu uns pijames molt gruixos pel dia que faci fred, amb dos germanets, el Martina i el Gai, a darrere de l'Isona, que és una miqueta. Ara us poseu aquí ben quiets, així com ara us fareu unes fotos. Digueu hola, hola, mama, hola, molt bé. Ja podeu tornar a baixar a poc a poquet. Ensenyeu els seus pijames a la gent que estan aquí sentats. Molt monos, aquests pijames, 15 euros. Ja són els pijames com dormen. Que val 22 euros. Posarà el pijama sota que després el veureu. Un pijama obert molt mono, La bata hi ha en diversos colors. Aquesta gent d'aquí a l'entrada, si volen venir cap aquí baix, hi ha lloc. Sense vergonya, ja poden passar cap aquí baix. Passeu per la fonda vermella, que sereu importants també. Cap aquí darrere. Que val 25 euros. Aquest és un molt bon tipus, ja ho veieu, És una noia del nostre barri, que havia tingut una botiga. Ara ja està retirada. Ja ho veieu. Per tot. La Michel posa un conjunt amb un matí llarg que val 27 euros. Molt tou, molt maco. Després veureu el pijama. Hi ha de diversos colors. Aquesta casa és una casa juvenil o pot portar tothom. Hem anat a conjunt. El mateix venim que havia passat Trila, ara és un color salmó. De la mateixa casa, també val 27 euros. I ara veureu que es veurà al matí. També molt tou, amb un batín curt que fa conjunt amb el pijama. La bata val 26 euros. Després veureu el pijama a sota, que val 25. Molt bé. Un pijama de cotó, o us deia el conjunt amb la bata, 25 euros. Totes les talles, de la petita a la XL, i tot valen igual.
la nostra gran amiga, que ens ajuda sempre està preguntant per ella. La Mariana els porta un conjunt d'un batim mig curt i mig llarg, 26 euros, i després veureu el pijama, que en val 25, que fa conjunt. Els mitjons d'anades calç vermells, que valen 8 euros. Tot ells ben aquí, són productes espanyols, no catalans, perquè això es fa a vegades en un altre país, diguem, però encara que sigui el nostre país. Manúria porta el mateix conjunt que portava la Maria Àngels. Molt bé, Núria! Molt bé, Manúria! És un gran Manúria. Porta una bata de uns gatets de la casa Muixler, que la bata val 18 euros. Després veureu el pijama. Molt bé, ara veureu el pijama, veieu? És el mateix conjunt. Li encanta això d'anar passant. Molt bé, Núria, molt bé. Irene, molt bé, Irene, porta un conjunt de la casa Muixler, també, amb uns topets, gris, el pijama a sota, la bata val 18 euros, i el pijama també. Els hem per separat. El conjunt, gèneres tan tous com molt bé, Irene. Aquesta nina de davant vol semblar una nina d'aquestes modernes. Bueno, un noi ben maco, en Roger. Un pijama que has vegades per casa per l'Eixana es pot posar tranquil·lament.